Bon dia, moltes gràcies per assistir a aquesta compareixença. L'objectiu de la trobada és presentar una proposta de resolució que presentarem el proper divendres al ple de l'Ajuntament. Aquesta proposta de resolució, que dir el títol, va acompanyat de 9 acords que oferim a tots els partits per la seva aprovació, i es tracta de la prevenció de l'assetjament escolar i protecció de la infància i la joventut. Fem aquesta moció en un context molt concret. Demà és el Dia Internacional del Nen i de la Nena, d'acord amb el calendari de la UNICEF, i es commemoren també els 30 anys de l'aprovació de la Convenció sobre Drets dels Infants, feta per la ONU, i el qual es va signar l'acord també Espanya. En aquesta convenció hi ha dos elements nuclears que la ONU demanava als països, que era que totes les polítiques seves en infància i joventut giressin entorn a la protecció i en benestar d'aquests infants. D'acord amb alguns informes que fa UNICEF, en aquest moment un dels perills o de les amenaces que té la joventut i que inclús per a una entitat com l'Observatori per Espanya de Bullying Sense Fronteres està considerada com la plaga del segle XX, és l'assetjament escolar i el ciberassetjament. Per tant, hem cregut que era pertinent presentar aquesta moció, també tenint en compte una realitat que ara ens trobem a Terrassa, que són alguns episodis de violència juvenil, que també hem de dir que estan més a prop de conductes delictives, perquè són agressions a vegades indiscriminades, però que creiem que també ens ha de portar a fer una reflexió sobre el paper que té l'educació en els nens i nenes i en els joves, i sobretot la prevenció de la violència, amb models que siguin de respecte i convivència. L'assetjament és una situació de maltractament que repeteix en el temps i que l'agressor o agressora té una intencionalitat clara de causar danys físics i psicològics en la víctima. Això seria a nivell general. Quan ho traspassem a l'àmbit escolar, seria quan això es produeix en l'entorn de dins de l'escola o l'institut o en el seu entorn més immediat. Avui tenim una realitat que va més enllà. De fet, hi ha informes internacionals que diuen que l'assetjament tradicional, aquell que es fa en l'aula, en el pati, en l'entorn de l'escola, ha disminuït lleugerament, però sí que s'està incrementant el ciberassetjament. És fer l'assetjament des de les noves tecnologies i sobretot de les xarxes socials. Aquí tenim un problema greu, i és que, clar, hi ha un assetjament, una violència que es pot controlar si es fa dins d'un recinte escolar. De fet, les escoles tenen uns protocols, hi ha una formació en el professorat, diríem, hi ha una alerta de que hi hagi la possibilitat de que joves puguin causar danys morals, físics, psicològics a altres, però quan això es fa a les 12 de la nit des d'un ordinador, és molt complicat. És molt complicat perquè primer es fa des de l'anonimat, moltes vegades la víctima no sap qui és l'agressor i conviu amb aquest assetjament o amb aquests insults o amb aquestes amenaces al llarg del dia i a tot l'espai, no solament a l'espai escolar, no? El patró de qualsevol assetjament és molt repetitiu. Són amenaces, falsos rumors, insults, agressions i que generen, i està demostrat, quadres d'angoixa, fòbia a l'escola, ansietat, depressió. Inclús es pot arribar al suïcidi. De fet, ja es parla d'un problema global i a l'any hi ha més de 200 suïcidis al món per culpa o producte d'aquest assetjament. Ja teniu la documentació, presentem tota una sèrie de dades. En aquestes dades, ara puc significar dos, però el patró general és el que he comentat abans, el ciberbullying, bullying o ciberbullying, que és la paraula anglesa. Aquest tema de l'assetjament ja va començar als anys 70, sobretot a l'estudi va començar als anys 70, curiosament als països nòrdics, que eren els països que tenien el sistema educatiu més estructurat, més controlat i de major qualitat, però vam veure que es produïen alguns suïcidis i després d'esbrinar què passava vam veure que era per assetjament entre companys i companyes, i va haver els primers autors que van començar a estudiar el tema, i d'això ve el tema de bullying, que és bullying, en anglès matón, o la traducció és matón, i d'aquí una mica van aquí a Espanya ha sigut dels últims països, van començar estudis
a fer estadístiques i a establir protocols. Aquí a Catalunya, l'any 2017, el Departament d'Interior i Educació va fer un estudi, que és el més seriós que hi ha aquí en l'àmbit català, sobre convivència escolar i seguretat a Catalunya. En aquest estudi, que està publicat pel propi departament i que és públic, teniu també en els papers, el 42% dels joves en algun moment han sigut víctimes de maltractaments per part de companys. Un 9,9% ha sigut víctima d'assetjament escolar greu i un 27% es considera observador passiu. Sempre en un assetjament hi ha observadors i testimonis que generalment són passius però donen complicitat també a l'acte. I també remarca que el ciberassetjament ja és quasi un 40% de l'assetjament. Majoritàriament aquest ciberassetjament es dona cap a dones i les raons dels conflictes són situacions relacionades amb l'aspecte físic, color de la pell, origen, ser noi o noia, cultura i orientació sexual. Hi ha una altra fundació que està a tot el món, que és l'Observatori per Espanya de Bullying Sense Fronteres, que ja ens parla de que pràcticament el 36,5% dels casos greus d'assetjament a Espanya corresponen a ciberassetjament i que, per tant, demana les eines necessàries pels centres educatius i, sobretot, formació a les famílies. El problema en el ciberassetjament és que els nens tenen més eines per treballar o d'accés a les xarxes socials que en unes famílies que ara moltes d'elles estan, diríem, en clau analògica. Per tant, desconeixen totalment quines xarxes existeixen, el perill o les amenaces d'aquestes xarxes i moltes vegades el que fa el fill davant d'un ordinador doncs, quan ningú té cap control parental sobre ell a determinades hores. El marc educatiu, el marc legal que hi ha a Espanya, en les diferents lleis, en la LOE, en la LOMCE, ja contempla aquest fet i, de fet, dona pautes dins de la llei perquè es treballi la convivència, perquè es pugui arribar dins dels centres a fer actuacions concretes que treballin a tota aquesta línia. La llei, que és la més propera a nosaltres, que és la Llei d'Educació Catalana, parla de que tots els centres han de tenir un pla de convivència, de que han de treballar la mediació i fa referències concretes doncs, a protocols per estalviar doncs, aquests fets dins de l'àmbit educatiu. Hi ha el programa Aquí Prou Bullying, que és una de les qüestions que nosaltres ja veureu que demanem que es generalitzi a tots els centres. El programa Prou Bullying és un programa del Departament d'Educació que va acompanyat de formació, de recursos, de materials, d'assessorament, però perquè tingueu una idea, l'any passat, en l'última convocatòria, van accedir 19 centres en tot Catalunya. Tot això és insuficient. També hi ha uns protocols davant de casos d'assetjament i de ciberassetjament. Són protocols molt complicats, a vegades de gestionar, perquè estem parlant de nens i nenes menors d'edat, per tant, s'ha d'anar amb molta confidencialitat, s'ha de parlar també d'una manera molt discreta, s'han de fer actuacions molt mesurades i intervé molt a l'equip d'atenció psicopedagògica de la Generalitat de cada ciutat, però que també té mitjans limitats i que això és realment un problema. A veure, jo crec que nosaltres apostem per la prevenció, sobretot la prevenció, la formació, i és una formació transversal, no solament a les escoles, a les entitats de lleure, esportives, a totes aquelles que tenen un tracte en infants i sobretot a joves. Aquest és un problema, sobretot el ciberassetjament, ciberbullying, que es dona a partir dels 13 anys. Després s'atura ja quan arribes als 18, però sobretot aquesta franja és complicat perquè, a veure, un insult, una amenaça, una burla per una orientació sexual feta en un ordinador a les 10 de la nit, el dia següent el professor davant d'una aula es troba en un problema de convivència que no sap d'on ve, perquè en el pati no hi ha cap problema, a l'entrada no hi ha cap problema, dins de l'aula no hi ha cap problema, però té un problema greu de convivència o d'una persona doncs, que la va explorar allí tot el dia i ve d'aquestes situacions que s'escapen moltes vegades al control de les entitats o dels centres educatius, però que malauradament moltes vegades les famílies no són conscients de que el seu fill o filla està fent aquestes actuacions per desconeixement de les xarxes o perquè realment no ha sigut impossible aquest control parental sobre la gestió que fa d'aquestes xarxes al fill o filla. Nosaltres en aquesta línia proposem tota una sèrie de mesures, unes adreçades al Departament d'Educació, que és en la línia que he dit abans, és generalitzar el programa Qui Prou Bullying, que és un programa d'innovació pedagògica que creiem que ha d'estar
a l'abast de tots els centres. Creient que a tots els centres, i això crec que és important, ha d'haver un tècnic en integració social. Això és una figura nova a les escoles, tècnics d'integració social, que són els TIS, que solament disposen als centres de molt alta complexitat, que és un mòdul professional que, per exemple, aquí es fa a l'Institut aquest del Centre de Terrassa, el Montserrat Roig, però que són persones, homes o dones, que són especialistes en resolució de conflictes, en dinàmica de grups, en atenció a aquesta diversitat de cultures, que poden fer de mediadors, que tenen eines suficients per orientar les famílies. Per tant, creiem que és una figura que es tindria que generalitzar. No és un docent, però l'experiència que hi ha en aquests centres, especialment instituts, és prou positiva per fer una aposta d'implementació a tots els centres. També creiem que en els CEAPs, que són els equips psicopedagògics que hi ha a la ciutat, a totes les ciutats, aquí a Terrassa concretament hi ha un, ha d'haver un psicòleg, un psicopedagog que sigui un referent en temes d'assetjament i ciberassetjament. Creiem que aniria bé tenir aquest referent de consulta, sobretot inclús pels propis especialistes, sobre els propis psicopedagogs, i també ja és una qüestió molt tècnica. Hi ha el CREPDIC, que és un centre de recursos també format per psicopedagogs que està a tot el Vallès, que tracta especialment problemes, entre altres, conductuals, i que és una bona eina també d'assessorament si es pot augmentar la plantilla. En quant a l'Ajuntament, nosaltres valorem la guia d'activitats educatives. Sabeu que l'Ajuntament fa una guia d'activitats educatives que ofereix als centres tallers, algunes formacions, activitats per nens i nenes, de tots els àmbits, de l'àmbit audiovisual, educatiu, manual, medioambiental. Creiem que aquesta part de l'assetjament i el ciberassetjament ha de tenir una aposta i un apartat especial, i també orientat sobretot a les famílies. Creiem que qualsevol qüestió d'aquestes ha de passar molt per les famílies, que són les que controlen a casa. El nen o la nena o el jove passa 5, 6 hores o 7 hores a l'escola, es queda al menjador alguna cosa més, però la resta ho passa a casa, al carrer, amb la família, i crec que ha d'haver, sobretot des del coneixement, no de manera punitiva, de càstig, sinó des del coneixement de les famílies, aquesta orientació i aquest assessorament. Per tant, demanem que en aquesta guia d'activitats, que es fa també per famílies, es contempli aquesta realitat, diríem, d'una manera molt, molt singular d'orientació i formació. També la policia municipal té un programa, sobretot en el ciberassetjament i el bon ús de les noves tecnologies. Creiem i valorem positivament, i com ho valorem molt positivament, sobretot per la formació i la pedagogia que tenen aquests agents, és que tinguin els recursos i el temps suficient, la disponibilitat per poder atendre totes les propostes des d'associacions de pares, mares, inclús escoles, per donar aquest servei i aquest assessorament. També demanem, coincidint amb el 2 de maig, que és el Dia Internacional contra el Bullying, que està reconegut per l'Estat espanyol, una campanya de sensibilització amb fulletons, xerrades, cartells, il·luminació aquí de la façana, en fi, un pla d'actuació per commemorar aquest dia. I finalment creiem, i això també és molt nuclear en aquesta proposta, molt important, és que Terrassa sigui reconeguda per la UNICEF com a ciutat amiga de la infància i formar part de la xarxa internacional de ciutats amigues de la infància. Aquí al Vallès, per exemple, d'aquesta xarxa i amb aquesta certificació de la UNICEF, està Sabadell i Rubí. Creiem que Terrassa, que a més té una tradició en el món de l'educació històricament, en l'àmbit del lleure, en l'àmbit esportiu, amb joves, amb nens i nenes, pugui tenir aquest reconeixement i formar part de la xarxa. I això no seria solament un títol, sinó que si entreu en aquesta xarxa, en la web d'UNICEF, veureu que hi ha tot un programa d'intercanvi, d'experiències, de treballs, de dades, i que tracta molt específicament el tema també de l'assetjament, del ciberassetjament, perquè, com us he dit al principi, és una de les preocupacions perquè afecta el benestar, que hem dit abans, i a la convivència dins del programa d'UNICEF. Creiem que amb la tradició que tenim no hi hauria masses problemes. Jo crec que acreditem sobradament el poder pertànyer a aquesta xarxa, i a part del reconeixement, també, indirectament també estem reconeixent als centres educatius, a les entitats, a les entitats esportives, estem posant en valor tot allò que estan fent en el dia a dia.
Jo crec que pràcticament ja està, en resum seria això, és implementar tot el que s'està fent, però d'una manera més concreta en la formació, en la prevenció, en l'assessorament i en donar als centres educatius doncs, els recursos que necessiten per implementar els seus protocols i a les famílies, que han de ser els actors també principals, doncs, els mitjans, les eines, sobretot la formació en aquestes famílies doncs, que no tenen aquests recursos o aquest coneixement en xarxes socials, la possibilitat de tenir una orientació sobre el tractament i la gestió que fan els fills en les diferents xarxes socials, que naturalment és un punt positiu en l'educació, però que a vegades també té aquestes debilitats de que poden ser utilitzats per atacar, diríem, a companys, companyes, mestres o persones del seu entorn d'amistats. Si teniu alguna pregunta? No? Jo només volia preguntar, perquè ho has dit abans, el motiu, o sigui, la proposta de resolució està motivada també pels fets que han passat aquí a Terrassa? Sí. O ja està? Clar, l'havíem pensat però també coincidia. A veure, els fets que estan passant a Terrassa no tenim massa informació perquè naturalment són menors i s'ha de ser prudent. Clar, aquí, ara avui posava que els segons casos d'agressions eren d'una modalitat diferent, que no estaven vinculats, diríem, al fet d'anar pel carrer, trobar-te amb uns menors i fer-los una agressió, perquè això és delictiu. Clar, una cosa és l'assetjament, que es dona en un cercle en què comparteixes un àmbit educatiu, uns companys, un lleure, uns veïns, i un altre és que un grup de joves o joves, com tipus pandilla, vagin pel carrer i agredeixin indiscriminadament aquells que es van trobant o aquells que, no sé, no els fan gràcia. Això hi ha un component delictiu. El que s'està fent ara a Terrassa no està malament. Quan es donen aquestes circumstàncies, hi ha dues mirades. La mirada socioeducativa, que és que aquesta gent que ho fa al carrer, perquè segurament és gent de carrer, treballar-lo des de l'àmbit del lleure, des de l'àmbit d'una organització com Raïces, que tracta molt el jovent, i també des de la part punitiva, que és passar-lo a Fiscalia de Menors. Si hi ha casos en què hi ha agressions, generalment al carrer, però ja et dic que dins de l'escola, precisament per alguna qüestió que ha pogut passar a l'escola, però ha pogut passar a les xarxes socials, aquí estem davant d'un problema d'assetjament escolar i per tant nosaltres la nostra mirada també va en aquesta línia. Semblava que era una qüestió aïllada el que va passar el mes d'octubre, ara el 6 de novembre sembla que hi ha hagut més agressions entre joves i sembla ser que és una que no es denuncia, però que hi ha constància de que en alguns barris està passant. Per tant, és una realitat i que passa per lo mateix, passa per educació, formació, d'una manera, diríem, molt empàtica. A veure, l'agressor, el nen jove agressor, és un nen que en el fons també té una certa malaltia, té un problema de personalitat, té un problema de valors i a vegades el seu entorn familiar li transmet uns models que no són els adequats. Un nen que veu violència en el seu entorn familiar, que inclús veu agressions o no sé, doncs aquest nen a vegades normalitza aquests comportaments i els reprodueix a tercers. El que normalitza la violència ve la violència com una eina per solventar problemes. El que viu hi ha de tot, no? Però generalment el patró és aquest. Per tant, hi ha un problema de valors, un problema a vegades que afecta la personalitat. A veure, pateix naturalment l'agredit, però també indirectament patirà, però patirà en un futur l'agressor. Perquè aquest comportament arribarà un moment que ja serà delictiu i tindrà unes conseqüències. Per tant, diríem, en la primera mirada pateix el pobre agredit o la pobra agredida, però els agressors, no és que sigui una qüestió puntual, no sé, que a vegades veus en un bar perquè ha ficat un gol el Madrid i es barallen dos allà. Hi ha coses puntuals, però els agressors, els que són, diríem, fan aquest assetjament a vegades continu en el temps, a determinats o a diferents perfils en funció de l'orientació sexual o en funció del color de la pell, a la llarga també seran patidors i segurament tindran que tenir un tractament. Sembla que estic donant una conferència, però... No sé, però sí, a veure, no podem obviar, si parlem d'assetjament escolar, de tot el que està sortint, no? Que no era primer una cosa puntual, ara s'ha repetit i et diuen que no sé quin barri també està passant. A veure,
això és una qüestió que està passant no aquí, és un problema global. O sigui, això de l'observatori aquest de Bullying Sense Fronteres és internacional, té una pàgina web, podeu veure, va comparèixer al Senat de l'estat espanyol a l'any 19, va presentar el seu informe i el govern va acceptar el dia 2 de maig com dia contra el bullying. Però no és que passi a Espanya ni a Terrassa, ja és un fenomen internacional i, de fet, el ciberbullying, que ara en internet hi ha moltes associacions, tothom fa informes, es va fer el síndic de Greuges el 2006, o sigui, ja venint del 2006, el Save the Children aquest va al 2017, per tant, ara és una qüestió que està en ple estudi, precisament perquè no és fàcil. Aquí podem implementar-ho, aquí hi ha pares, joves, i tothom ha viscut casos d'aquests i que abans era més fàcil, jo ho dic perquè porto 39 anys de mestre, un problema al pati, un problema a l'aula, un problema que t'arriba, sempre hi havia algú que diu, és que aquí se peleen per no sé què, ara t'arriba un problema, que és el que comentava, i no saps bé les fonts, inclús són anònimes, l'han dit aquest, no sé, un insult, se sospita que és aquest, o que l'altra està ennoviada con el otro i resulta que ell no sap... Fent qüestions d'aquestes, que naturalment avui els joves tenen 3 o 4 joves més propers a ells. I per tant al final no són entre uno i uno, sinó que hi ha un grupet, un altre grupet, el que diuen els tècnics als espectadors, aquests que miren i ja s'espavilaran. No sé, és de molta complexitat, perquè es fa molt des de l'anonimat, pots sospitar, això corre, una foto en les xarxes corre, va més enllà dels companys del barri, dels instituts i transcendeix, això ho veu la família, pateix la família, i aquesta persona ja no té aquest sofriment dins de l'àmbit de l'aula, sinó que l'acompanya això, un insult, una foto tot el dia i tot el nit. No és allò d'un problema, mira, em vaig cap a casa i ja no estic a l'institut, sinó que inclús a vegades canvien d'institut i persegueix una imatge, una foto, un rumor. És molt complicat i realment, això ja et dic, ara clar, parlem de plagues fàcilment, però que diuen que és la plaga del segle XXI en aquest sentit, en aquestes relacions entre joves, i és preocupant. Per tant, moltes agressions a vegades d'aquestes que estan passant, el seu arrel són en qüestions d'aquestes. I després hi ha el tipus pandillero que van i mira, podien pegar a una persona gran i peguen a una criatura. Aquests. L'altre, doncs, bueno, segurament hi ha moments en què tindrà que anar a la policia, però moltes vegades són qüestions d'aquestes que s'han de resoldre famílies, sobretot l'escola i sobretot en eines, i en personal especialitzat. Sobretot la part de valors, empatia, tot això que es diu a vegades de posar-te en el lloc de l'altre, treballar-lo molt, i això s'ha de treballar des de molt petit, des de la família i des de les escoles. Canviar alguns perfils d'aquests en 17-16 anys és molt difícil ja. Bueno,